No sé si dir això del més gran perquè és un jovenet. Un jovenet de 81 anys, l'Isidre Ferrer, que ja el veiem en quina forma està. Amunt, amunt, Isidre! Amunt, amunt! Fa entrega del premi la representant de Correos Express. Bravo! 81 anys, l'Isidre Ferrer ja ha completat la cursa de 10 quilòmetres d'aquesta primera ruta solidària. De 10 quilòmetres. L'Isidre Ferrer. Bravo! Isidre. Abans de continuar amb les diferents activitats que tenim encara preparades, arriba doncs un moment emotiu, un moment sentit en el que passaré el micro a la senyora Estel Callejón de la plataforma, que té unes paraules d'agraïment per algú que verdaderament